Barrufet gandul, no et pots passar la vida dormint, home! Amunt, amunt! Qui es lleva d'hora seu on vol i feina feta no té destort. No em respecta ningú. Barrufet rondinaire, t'hauries d'animar i viure la vida amb alegria. No t'ho miris tot des d'un punt de vista negatiu, perquè això fa... Escolta'm bé, Barrufet bromista. Cada cosa al seu lloc i... És una sorpresa! Vaja, gràcies. Almenys hi ha un Barrufet que... respecta. Mireu, tots els barrufets palplantats com oranetes en un fil. Si ho sabés el gran Barrufet, no li agradaria gens que... Espereu, que encara no he acabat. Fa molt de temps que estàs acabat, ulleres. Forçut. Oi! Mira, et volia dir una cosa. La ment també necessita exercici i seria molt millor que... Quan l'únic que és respectat és la força, és molt difícil ser el cervell de tothom. Hi deu haver alguna manera de guanyar-se el respecte. Ja està, embarrufaré alguna cosa fora de sèrie. Ben mirat, entre els barrufets sóc el més intel·ligent, el més viu, el més despert. Què és això? Boca grossa, auxili! Ajuda! Ajuda, boca grossa! Potser barrufets tenen teca bona per omplir estómac buit, boca grossa. Que ben boca grossa! Que ben boca grossa! Que ben boca grossa! Boca grossa ensuma teca bona. Boca grossa veu teca bona. Boca grossa agafa teca bona. Senyor Bocagrossa, això són les nostres reserves de menjar per l'hivern. Deixeu on era. Ara que pensant-hi bé, serviu-vos. Oh, que dolent que és en Boca Grossa. S'ha endut tot el menjar que teníem. Li hauria de fer vergonya. Sí, aviat començarà a nevar. I si no portem més reserves ben aviat, aquest hivern passarem molta gana. Tot és per culpa teva, ulleres. Has portat en Boca Grossa al poble. Per culpa d'això no et respectarà mai cap barrufet. Fora que arribés a ser molt fort i valent i recuperés tot el menjar per passar l'hivern. Els demostraré que l'ulleres també té força, a més de cervell. Ho puc fer. Sembla que és més dur que no em pensava. Ho he de fer més de pressa. Els llibres de màgia del gran Barrufet. Segur que en un d'ells hi ha la fórmula màgica per fer-me fort. He repassat tots els llibres del gran Barrufet. Fora d'un! Fórmules per tenir força. Segur que ha de ser aquí. Força, més força, superforça! Aquesta fórmula garanteix a l'usuari una superforça superior a la dels éssers normals. Veto aquí! El desè intent ha de funcionar. No hi ha manera. No arribaré mai a ser fort. Ha funcionat! Ha funcionat! Ara recuperaré el menjar que ens ha robat en Boca Grossa i quedaré com un heroi. Què hi diu, gran Barrufet? Estimat gran Barrufet, he anat a recuperar el menjar d'en Boca Grossa. Firmat, ulleres, el superbarrufet. El superbarrufet? No m'agrada gens, això.
El què, gran Barrufet? L'Ulleres ha fet servir una poció d'aquest llibre que li ha donat superforça, però no sap que la poció només dura 2 hores. I ha anat a trobar en Boca Grossa. Oh, pobre Ulleres. De pressa, l'hem d'aturar. Oh! És més difícil que no em pensava, això de volar, però res no pot aturar el Super Barrufet! Ara sí que volo! Ah! Deu ser la casa d'en Boca Grossa, això! Més de pressa, Barrufets, més de pressa, més de pressa! Ei, tu, Boca Grossa! Qui és? Ei, què vols ara, Barrufet? Barrufet, no! Super Barrufet! Què m'expliques? Jo menjo? Calla! Aquest menjar és dels barrufets i no te'l pots cruspir quan et sembli. El gran barrufet diu sempre que... Ha-ha! Hauries de ser més ràpid, Boca Grossa. Vinga! Sigues valent i lluita com un ogre. Boca Grossa ara aixafarà Barrufet com coca barrufeta. Barrufet, no! Super Barrufet! Espero que no arribem massa tard. L'Ulleres no hi té res a fer contra l'ogre. Super Barrufet! Que dormis bé. Molt bé, ara Boca Grossa empipat. Què és això? El final de l'Ulleres? De pressa, seguiu-me. Oh, Déu meu! Pobre Ulleres! Com ens ho farem per salvar-lo, gran Barrufet? Hi estic pensant, Barrufeta. Compte! Ho ha fet l'Ulleres, això? Vinga, l'hem de trobar de seguida. Ulleres! Ho he aconseguit, gran Barrufet. T'he recuperat tot el nostre menjar. El tinc en aquest sac damunt del cap. Ulleres, t'he d'explicar una cosa urgentment. M'hauríeu d'haver vist, gran Barrufet. He estat increïble. Li he donat una pallissa. Ulleres, escolta'm, aquesta fórmula només... Oh, gran Barrufet! Que ve amb Boca Grossa! Doncs agafem el menjar i toquem el dos. Té raó, Llaminer, hem d'escampar la boira. Encara no, gran Barrufet. Vull donar una bona lliçó amb Boca Grossa. Ulleres, ja comences a perdre la força. Que no, gran Barrufet, encara no. Sóc tan fort com... abans. Vaja, podria ser pitjor. Encara falta una setmana per l'hivern. Ho sé perquè... Oh. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. L'hivern arriba d'hora aquest any. Gran Barrufet, si em prengués més poció d'aquella, segur que podria tornar a ser un superbarrufet. Barrufa la llengua, Ulleres! Ulleres, aquesta fórmula causa més mal de caps dels que soluciona. Mireu, ara es menjarà tota la nostra teca. Jo ho evitaré, doncs. Ei, xicotot! Tachín, sóc aquí! Què vol ara, Barrufet? Au, vinga, ximplet. No sóc un barrufet, sóc una barrufeta. Que no ho veus, No! Oh, senyor Bocagrossa, veig que no sabeu que aquest menjar ens és indispensable als barrufets petitets i blauets. Boca Grossa necessita menjar. Oh, esclar que sí, esteu esplèndid, tan gros i tan fort. Però els barrufets es moriran de gana. Moriran de gana els barrufets. Sí, menudets, flaquets, primets, plorant enmig de la nit freda i fosca perquè no tenen menjar. Boca Grossa trist, molt trist. I vos ens heu robat tot el menjar que teníem, dolentot. Sí. Sou un ogre molt dolent, oi, Bocagrossa? Ogre dolent. I ens tornareu tot el menjar ara mateix, oi que sí? No. Auxili! Forçut! La salvaré, gran barrufet. No pateixis, forçut, encara em queden forces a mi. No vull pas que et trenquis, ulleres. No pateixis, vinga, l'agafaré jo. Gran barrufet!
Gràcies. Tinc molta gana, jo. I jo tinc fred. Oh, com ens ho farem per recuperar el menjar? No ho sé pas, Barrufeta. Gran Barrufet, jo sé com recuperar el menjar. De debò? Explica'm-ho, Ulleres. Qui es menjarà aquesta sopa? Jo. Sopa de fang bona. Com? Pedres aquí? Bocagrossa agrada pedres sucades, argila. Pedres cruixents i bones. La veritat, Ulleres, és que això de les pedres ha estat una idea molt bona. Oh, gràcies, Gran Barrufet. El cervell sempre venç la matèria, com dic sempre. I a més... Barrufa la llengua, ulleres! Oh.